Czego najlepszego w dniu świąt Bożego Narodzenia? Hermanos, vosotros que estáis podridos y yo que estoy más sano, tengo un parálisis en la mano. Ja està bé, ara per brindar. Per la pròxima, perquè tinguem un bon any, vinga, va. Bon Nadal! Bon Nadal! Bon Nadal. No la veies fins que arribaves aquí. Quin absis aquí darrere. Diu aquesta ermita? Em sembla que es diu Sant Vicenç de Verders. Ah, sí. T'hi cagues. I la gossa més maca. Jordi, on estàs? Això és el bosc de Can Deu, aquí al nord de Sabadell, a la carretera de Matadepera. I no sé si va ser l'any 2014 o així, a l'hivern. Va fer una de les ventades més fortes dels últims 50 anys, aquí al Vallès, i No ha quedat ni una hora, quasi. el 80% del pi blanc d'aquí d'aquest bosc van caure.